està bé, des d'ací un beset molt gran. I comença! Pot començar la mascleta.
Molt bona esta gran mascletà de Gori, una mascletà clàssica, tradicional, ha combinat perfectament des del primer moment el foc aeri i el foc terrestre, amb força, en intensitat, en ritme. Una gran mascletà que ara s'acosta la gent a aplaudir, a felicitar a Gori de Mislata, com era d'esperar, una bona mascletà. I tinc que recordar que demà dilluns comença un programa extraordinari, des de la 1:30 fins l'hora de la mascletà, des de les 6, des de la plaça de l'Ajuntament, en els protagonistes, els convidats del balcó de l'Ajuntament, la gent del carrer, el pirotècnic, tots els grans protagonistes d'esta gran festa, d'este gran ritual.